Santi? Marga? Tinc una cosa per tu. Què és això? Tu saps que jo he estat buscant la felicitat, no? Doncs a mi l'altre dia algú em va dir que la felicitat consisteix en donar, a repartir felicitat, i a mi em faria molt feliç que algú fos feliç gràcies a aquest llibre, sí.